Falla de once de la Constitució de Cádiz i han passat poques, prou coses des d'aleshores perquè es van identificar les diputacions com una nova manera de governació del territori i tot allò va quedar paralitzat perquè Ferran VII va tirar enrere aquella Constitució, la va derogar. I tot va quedar paralitzat fins a 1820, quan es van tornar a reprendre alguns passeigs i ja va ser en 1822 quan la Diputació de Castelló es va constituir. En aquell moment es van donar debats, discussions de com organitzar-se, com seguir les coses. Una va ser com s'organitzava aquest mapa del territori, perquè tots els pobles tenen les seues peculiaritats i no es podia agafar un llapis, un paper, quadricular el mapa i s'ha acabat el problema. I va ser al final els enginyers Bauzà i Larramendi qui van tirar el projecte cap endavant. Altra discussió aixina rellevant que va donar més, que va ser més calorosa, va ser on es ficava aquesta capital de la Diputació, Castelló de la Plana, Segor, les dues amb les seues raons històriques, territorials, i finalment va quedar en Castelló de la Plana. En aquell moment, un home important, rellevant per a recordar, Diego Medrano, que va ser el cap polític d'aquella primerenca Diputació, era un home que estava preocupat per qüestions de productivitat de la terra, de desenvolupament econòmic, també de la defensa de la bona gent, i també coincidien pues, les preocupacions i les funcions d'aquella primera Diputació. Que ara, 200 anys després, és una diputació que ha evolucionat molt i que aixes primerenques preocupacions ha afegit unes altres, com poden ser el tema de la salvaguarda del patrimoni històric i patrimonial, com pot ser lo sanitari, el tema social, podríem dir molts també, la innovació tecnològica, el seguir cap endavant. I jo us convido a que conegueu un poc la diputació que ha arribat a ser mirant aquesta exposició. Moltes gràcies. Aquesta exposició és itinerant i va voltant per tots els pobles, no? Sí, tots els pobles de la província de Castelló. Molt bé, gràcies.